el meu fill, I anem a sopar Sant Cull i ja estem. Sí, sí, Perquè tant. jo és que no veig mai, perquè no jo vull només visitar. Tant. Quan falta Pues fem això, que ens ho passarem, Ai, vale. Claro que sí. Vale? Bueno, Adéu, la teva guapos. mare bé? Sí, els meus pares estan superbé. Dóna-li Ara, records. el pare té 71 anys, puja les escales de 4 al metge i diu, mira, vamos a hacer una análisis. Dame resultats i diu, que tenga 30 años, diu, ni colesterol, ni tensión, ni azúcar, ni nada. Que guai, que bé, tia. M'alegro, pues dona'ls-hi records. Ai, adéu, guapos. Adéu.
Fins al dimecres estava així, jo. Aquesta, no? La que tenen la muñequera. La coleta larga, ¿sabes? No l'he vist.